Bon dia. Tanquem aquella porta. Bé, doncs, si us sembla, comencem. Jo soc l'Agustí Bartra, soc coordinador del Servei de Trauma i actualment encara tutor de residents. He estat tutor molts anys i també part del comitè de docència, que ara ha deixat passar l'Ivan Clarés o el senyor Quintas, que són els tutors d'ara, perquè el senyor està de baixa maternal i per això no està, i durant aquests mesos de baixa la substitueixo jo una estona. I la Maria Sorroca, que és una resident de tercer any, que també està aquí, perquè si després voleu fer preguntes més personals o que no s'atriuen a nosaltres, doncs també els hi podeu fer. I això. Llavors, l'Ivan us comença i us presenta una mica com funciona el servei i tot això, i tenim una primera visió. Bueno, nosaltres som, com ja us han explicat, som un hospital de tercer nivell, quart nivell, que li diuen ara. És un hospital, tot i ser gran, té la mida perfecta per tenir més proximitat dintre del servei. Som 2 residents per any, som 18 adjunts i crec que és un servei molt jove i això dona molta facilitat a que, com a resident, tinguis més relació amb els adjunts, coneixes ràpidament ja tot el servei i això fa que guanyis confiança, que els adjunts tinguin confiança també en tu i que puguis anar fent cosetes des del primer moment. No? A part d'això, després, com a qualsevol hospital, tot dependrà d'un mateix, de la implicació que un li posi, de les habilitats personals de cadascú a l'hora de desenvolupar-se amb els companys, dintre el servei, amb altres serveis, amb altres estaments, amb infermeria, amb tot. Al final, qualsevol lloc és un bon lloc per fer la residència, però crec que nosaltres tenim aquest punt, no?, de que és un hospital que té la mida perfecta per donar-vos moltes opcions i, a més, també ho han comentat, que és un hospital de gestió privada i això ofereix també moltes avantatges perquè dintre de l'hospital es fa molta activitat complementària, no només de medicina privada, també es fan medicina esportiva, accidents de trànsit, i això dona opcions també als residents voluntàriament si volen ampliar, no, la seva experiència. Us deixo amb la Maria que us expliqui una miqueta més des del punt de vista dels residents. Hola, què tal? Soc R3. Us explicaré una mica primer com està organitzat el servei perquè veieu una mica el que és el nostre dia a dia. I després totes les preguntes que tingueu ens les feu a qualsevol dels tres. Perquè veieu una mica com estem organitzats. Aquí ens dividim en 5 unitats. En cada unitat es roten 2 resis, un gran i un petit. Aquí ens dividim entre extremitat inferior, que és maluc i peu i turmell, després extremitat superior i trauma, l'equip de genoll, l'equip de columna i l'equip de sèptics, que va amb ortopèdia infantil. És l'equip d'adjunts i 2 resis que roten cada any. Després també, a part, jo crec que és important també saber que tenim unitats multidisciplinàries, que principalment tenim la unitat de trauma geriatra, que estem nosaltres i l'equip de gèria, i després la unitat de sèptics, que ens reunim setmanalment en les 2 unitats, per comentar els pacients de manera conjunta, perquè són pacients que, a més d'una visió traumatològica, també s'han d'abordar tots els altres problemes. Aquest seria una mica com ens organitzem nosaltres a la setmana. Com veieu, a la part de dalt són els quiròfans. Tenim 3 quiròfans diaris, un que seria de cirurgia programada, l'altre que és d'urgències diferides, que són tots els pacients que són quirúrgics, que entren per urgències i que es poden programar, i després un quiròfan de cirurgia ambulatòria. Aquests quiròfans, cada equip té un quiròfan de cada a la setmana. Els colors que veieu són els diferents equips i la gent que està assignada. Després també cada dia hi ha un dia de consultes externes, que són les consultes específiques de cada equip, que també és un cada dia. I després també tenim unes consultes d'ambulatori. L'ambulatori vol dir la traumatologia general. Tenim 2 presencials i també una de derivació virtual, que des del Covid s'ha establert que la fem també setmanalment. Cada equip també té la seva.
Les urgències de l'hospital les cobreix cada dia un equip també, que són el resi i els adjunts que els hi toca. Aquesta és una mica perquè veieu, perquè tingueu una idea més o menys del volum d'activitat que tenim aquí. Més o menys perquè veieu el número d'urgències que tenim, els quiròfans, els ingressos anuals, perquè us feu una idea que es tracta d'un hospital que tenim una població bastant important i que tenim bastanta activitat en quirúrgica, com sobretot a urgències que tenim bastant de volum. Una mica repartit tot perquè veieu el tipus de cirurgia que fem. Aquestes són una mica les activitats docents que fem de manera general. Tenim les sessions generals, que jo crec que és compartit a tots els hospitals, que són el passe de guàrdia que es fa a les 8 del matí. Després tenim una sessió de resis, que es fa tots els dimarts, la fem de 7 a 8. Som tots els resis, moltes vegades venen els rotants que tenim, tant ja siguin estudiants, que tenim estudiants de la UB, o rotants d'altres especialitats. I també els adjunts, moltes vegades venen o no, en funció també dels temes que discutim. També tenim les sessions específiques, que són tots els divendres. Els divendres comença l'activitat una mica més tard, perquè generalment de 8 a 9 del matí fem sessions, que és tot el servei, no és només el resi, sinó tots els serveis. Aquestes sessions també les combinem amb les sessions d'anglès, que es fa el segon divendres. També resis i adjunts, ens ve una profe d'anglès i són sessions que no és tan important el tema, que també no és un tema tan traumatològic, sinó més una mica per practicar l'anglès, per si vas a algun lloc a fora és una mica decent, no? I després les sessions de sèptics, que hem comentat abans, que tenim la unitat de sèptics, aquesta sessió que es fa al migdia és la que ens reunim amb els altres especialistes, ja siguin radiòlegs, els microbiòlegs, per comentar els casos que tenim ingressats i decidir què es fa amb aquest tipus de pacients, que per lo general solen ser pacients de bastanta complexitat. Després les sessions de l'UTG, que seria el mateix, però d'ortogeria, que és el que hem comentat abans també, que també són els dimarts al matí. Aquesta és una mica l'activitat docent, que són els cursos que es fan dintre de l'hospital, que són obligatoris aquí. Després, a part, hi ha tots els cursos que poden haver cursos, congressos extras, però també hi ha uns cursos que són interns aquí que són obligatoris. Depèn de l'any de residència, va de més bàsic a cada cop una mica més complexa. Generalment tots aquests cursos són comuns per tots els residents. I hi ha uns que depèn de si ets mèdica o quirúrgica, hi ha uns que tens més obligatoris i uns que menys. Però generalment són per tots els resis i en funció del tipus d'especialitat que hagis escollit hi ha alguns que varien, però hi ha molts que són comuns, com els d'ètica, estadística, tots aquests són tots els resis i després més especialitat en funció del que hagis triat, però són obligatoris per tots. Aquests sí que ja són les activitats docents que són pròpies de traumatologia. Aquí nosaltres anem a l'acadèmia, no sé si ho sabeu, però cada formació té la seva acadèmia, hi ha l'acadèmia de traumatologia, que en aquest cas és la catalana, que es fa un cop al mes. És a Barcelona, generalment abans es feia presencial i ara des del Covid es pot fer presencial o et pots connectar online. Llavors, és una acadèmia que té sessions només dirigides a resis o especialment dirigides a resis i després les comuns on també hi ha adjunts. Aquí generalment jo crec que és important anar pel resis com a mínim a la de resis, però moltes vegades també intentem ni que sigui veure dels adjunts perquè moltes vegades es tracten temes que crec que són interessants. Després tenim els cursos de la SECOT. La SECOT és la Societat Espanyola de Trauma, que cada any, i també en funció de l'any de residència que estàs, ofereix uns cursos que creuen que són adients per l'any de residència. Llavors, aquí generalment tenim uns cursos que està establert que cada resi, en funció de l'any en el que està, que vagi el que li pertoca. I després també cursos i tallers, que això és una mica variable en funció, perquè no tots els anys es celebren els mateixos cursos, en funció també de l'any i de les oportunitats que hi ha, també hi ha altres cursos i tallers que podem anar. I per últim ja serien les jornades i congressos, que seria el Congrés de la Catalana, el Congrés de la SECOT, que són els dos congressos que en teoria els resis haurien d'anar, i després hi ha més els que són de les unitats, per exemple el Congrés de Genoll i el Congrés de Maluc, que també hi ha opció que els resis vagin, però també principalment és per adjunts més joves. I això és una mica com començaríeu vosaltres a rotar. Cada any canvia una mica, aquest en funció seria el vostre. DRU, com veieu, són rotacions que s'intenten ser de 6 mesos per cada unitat
I el primer any sí que és el que hi ha una mica més de rotació externa. Es comença sempre per dos mesos a urgències i aquest any també s'ha inclòs que roteu un mes per medicina família, que això és obligatori, i després hi ha rotacions que el primer any són més curtes, com veieu, i després a partir de R2 s'intenta que les rotacions siguin entre 4 i 6 mesos. Vale? Si veieu, es rota 2 vegades per cada unitat. S'intenta que rotis primer de petit i després de gran. Com això que he dit abans, que és això, rotes un reci gran i un reci petit perquè rotes 2 vegades. Vale? I, a més, generalment fas cada any una rotació externa, que diem. Les rotacions externes aquí es fan totes a l'hospital, excepte plàstica. Plàstica anem a rotar des de l'any passat a Can Ruti, a Badalona. La resta de rotacions, que són obligatòries, que és anestèsia, vascular, aquestes rotacions les fem aquí. Vale? I després també com a rotació externa, que és a Sant Joan de Déu, que es fa a Sant Joan de Déu, però perquè és comú a tota Catalunya, que excepte crec que 2 hospitals, tots fan la rotació d'infantil a Sant Joan de Déu, perquè és l'hospital referència. Vale? I després també està la rotació lliure, que es diu, que aquí es fa 5è, que són 2 mesos, quan ets R5, que et pots muntar tu la rotació on vulguis. Ha de ser aprovada, òbviament, però és una rotació que és lliure, pots fer-la del que vulguis i demanar on vulguis anar i si es pot fer, doncs generalment jo no he conegut mai a ningú que li digui en ningun lloc que no pugui anar. Vale? No sé si voleu dir alguna cosa o algú m'aneu dient, Vale, les guàrdies, no? Que crec que és un tema que preocupa o que molta gent pregunta, no? Sobre les guàrdies. Primer aquí, com està organitzada la guàrdia, no? Hi ha l'adjunt, que és l'adjunt de trauma, vale? I després som 4, per començar som 4 a la guàrdia. L'adjunt de referència, que és l'adjunt de trauma, el resi de trauma i després hi ha la figura del MAU. Posem MAU resi perquè el MAU és un adjunt que no és de trauma. És un adjunt que pot ser de família, pot ser rehabilitador, pot ser medicina esportiva, però és adjunt. Vale? Doncs aquesta figura està així entre MAU i resi perquè no és constant. O sigui, molts dies tenim MAU, llavors la guàrdia està formada per aquest extraadjunt, però els dies que no hi ha MAU el cobrim un resi. O sigui que la guàrdia pot ser un adjunt i 2 resis de trauma o un adjunt, un MAU, que és un adjunt però no de trauma, i després el reforç. Quasi sempre tenim reforç. La majoria de dies, excepte puntualment, sempre tenim reforç, per tant, la guàrdia són 4 persones. Vale? El reforç sol ser això, un metge de família, un rehabilitador o un resi de reuma. Ara, això que veieu de 4 a 5 guàrdies al mes es respecta. Generalment, actualment estem fent entre 4 o 5 guàrdies al mes. Vale? I un tema que és important també és que les guàrdies sí que es lliuren. Vale? O sigui, ningú compta amb tu el dia següent per l'activitat normal. Que després et vulguis quedar per interès propi, doncs ningú et dirà que no ho puguis fer, et pots quedar, és lliure, però el que sí que és segur que ningú et comptarà ni et posarà el planning pel dia següent. O sigui que si et quedes o no és voluntari, però mai forçat. Aquest és una mica, les guàrdies no sempre són així, hi ha guàrdies bones, guàrdies dolentes, però s'intenta que dintre el que hi hagi, que hi hagi bon rotllo. Això és una mica el blog que tenim, per si teniu més dubtes, a vegades aquí surten coses. També moltes vegades intentem tenir una mica d'update al Twitter. Aquest seria una mica l'hospital. No sé si teniu preguntes o alguna cosa. Vale. Sí, venen 2 tipus de pacients. Quan parlem de l'activitat assistencial que fem en general, consultes a la planta, tot això no inclou la medicina privada, la medicina esportiva, no inclou. Però l'entrada a urgències està oberta a tothom. Nosaltres, si prèviament entraven tots els tipus de pacients, però des de fa un parell d'anys el centre que hi ha aquí d'Àptima al costat és un centre que acull tota aquesta patologia esportiva i de federats durant l'horari diürn. Per la nit està tancat i no hi ha res. Si és una cosa que la poden resoldre, la resolen directament, i si no la poden resoldre perquè s'ha de fer reduccions, s'han de fer coses que els metges que estan allà no estan capacitats, i llavors acudeixen a urgències perquè ho tractem nosaltres.
Hi ha una sèrie de serveis centrals als hospitals, com poden ser la UCI, urgències, que costa molt diferenciar aquest tipus de pacient. No hi ha una UCI per privats. Llavors, és un tema més de gestió de l'hospital, de com s'organitza. Amb la pràctica diària, nosaltres no tractem aquests pacients i el comentari que he fet és que en l'edifici aquí, ja sí que hi ha metges o professionals que a part de treballar per l'ICS, poden també tenir contractes o fer coses de medicina esportiva. Com que es fa aquí en aquest mateix centre, si un resident té interès en anar a veure una cirurgia, per exemple, que està programada des del punt de vista, o sigui, des de l'equip de medicina esportiva, que és un equip a part completament d'aquí del nostre servei, doncs tens la facilitat perquè potser coneixes a la gent, perquè estàs en el mateix centre i si t'interessa ho pots fer. En canvi, el Consorci Sanitari de Terrassa aquest servei no el tenen. De res. Bueno, en principi sí que intentem que cada any aneu tant a la catalana com a l'espanyola. El que sí que s'intenta això que presenteu alguna cosa, que porteu un pòster, una comunicació. Potenciem molt que això intenteu començar ja a fer cosetes d'aquest tipus, una mica cara al vostre currículum i tot, i on sí que es premia la gent que ho fa que pugui anar-hi. Si no, clar, a vegades costa, perquè si no també sempre marxar els 10 residents al mateix congrés i tot és difícil. I després la resta de congressos una mica i cursos repartim, segons a l'any de residència, no m'has dit quan arribo així a un congrés de superespecialitat de cirurgia de maluc, perquè tampoc no hi fa res, no? Però sí que a mesura que creixent pots anar més als altres i això, i de cursos també, un cop arriba un cursos, ja sí que hi ha cursos que són més o menys que cada any es repeteixen, que és fàcil redistribuir-los, i altres que cada volta, jo què sé, la setmana passada venir escolta, que hi ha un curs demà, que una plaça, que se'm quedava tal a Madrid, vols algú? Doncs vam mirar, vinga, va, la R4 tal que vol, vinga, que va allà. I això va ser un dilluns i dijous marxava al curs. Vull dir que estan sortint aquestes coses que anem fent. Però sí que potenciem una que sortiu, que marxeu, que publiqueu, que intenteu fer comunicacions, o sigui, aneu una mica endarrere perquè s'hi fiqueu. Això és una que és bastant personal, ¿vale? Si tu vols, pots fer-ho sense cap problema. Quasi que, jo et diré, durant la residència penseu que moltes hores les passareu estudiant, fent assistència, fent guàrdia, tot. És complicat començar un doctorat durant la residència. Nosaltres aquí som gent molt jove i molts els hem començat just quan començava a ser junts, perquè també implica moltes hores, ¿vale? Però que si algú diu, no, jo vull començar abans, no hi ha cap problema. Hi ha gent que té el títol de doctorat en l'àmbit del servei, que inclús són directors de tesis d'altres residents o inclús de gent de fora. O sigui que per això sí que no hi ha cap problema. Si volguéssiu, podríeu fer-ho, sí. Però és difícil, Penseu que són 5 anys que estudiareu molt, treballareu molt i és difícil començar això. Sí, estic d'acord, Sí, no sé, jo crec que lo de la tesis, però també lo de publicar, no? Que és una cosa que molts pregunteu. Jo crec que és un servei que és molt, és que realment el que diu l'Agustí, que és molt personal. O sigui, si tu és un tema que t'interessa, hi ha l'oportunitat. Sí que és veritat que ningú et vindrà darrere a perseguir Maria publica o Maria he vist que no tens suficients publicacions, no. Pensa que també ja no és la universitat, o sigui, aquí ningú, si pots fer una residència, o sigui, dintre d'un mateix hospital pots fer residències molt diferents. O sigui, jo crec que és una part que és de la institució que t'ha de donar unes oportunitats i tot, però també jo crec que gran part de la residència és tu com vulguis fer-la. O sigui, ningú et vindrà darrere i et dirà estudia més o publica més, no, al final és tu com ho vulguis fer. Llavors, però això en tots els aspectes, o sigui, operaràs més si estàs més darrere, sabràs més si estudies més, si publiques o no, les oportunitats les tens. Jo quan he volgut fer alguna cosa, els adjunts t'ajuden, et donen temes, o sigui que si ho busques segur que ho pots fer. Doncs amb la tesis és el mateix.
si és un tema que a tu et preocupa, és que des de quan vulguis. Jo crec que recomano que és un tema d'agafar més aviat de R molt gran o d'adjunt jove, perquè jo soc R3 ara i ni m'ho he plantejat perquè és que no tinc temps. Llavors tampoc em posaria algú que no ho faré bé. Però si volgués, sé a qui em podria dirigir i sé que tindria recolzament. Però és totalment personal. Ningú et dirà que comences la tesis o no. Però si vols, l'oportunitat i l'ajuda la tens, això sí. Sí, una cosa que sí que també us potenciem bastant és que al final de residència hi ha l'examen EBOT, que és l'Europeu de Trauma, que és totalment voluntari també, però sí que des de fa uns 3 anys es va arribar un acord entre la SECOT i la EBOT perquè es pogués fer l'examen en castellà, amb la qual cosa són unes facilitats importants. I ens sembla que cada any hi ha com una espècie de simulacre que es va repetint i nosaltres ho fem sempre, no? Ara serà a l'abril o sempre és la setmana que ve. Doncs tots els recis, aquell dia ningú fa assistència i tothom fa l'examen, inclús des de l'R1, no passa res. Normalment l'R1 suspèn i amb això que vas fent gran doncs vas aprovant. I home, sí que ho fem cada any perquè és la forma que aneu practicant i llavors quan acabeu el DR5 doncs també decidiu si us presenteu o no. La majoria es presenten perquè és un títol que sí que sé que actualment no serveix per res a nivell de currículum ni de carrera professional ni res, però no deixa de ser una cosa més que tens de dir, escolta, jo tinc el títol de trauma espanyol i a més tinc el trauma europeu. Sempre hi és, no? I això també ho potenciem que ho feu. Sí, jo crec que si diguessis, ostres, que avui hi ha una plaça a Anglaterra magnífica que m'interessa molt, doncs seria un resident que tens i que et convalidaria per poder treballar allà, segurament, sí. A veure, que el títol està convalidat igualment, O sigui, si tu treus l'especialitat aquí, la comunitat europea et serveix. O sigui, que no és que necessitis només a l'EBOT, però sí que és algo més oficial a nivell europeu. Però no és imprescindible si volguessis anar a un altre lloc. Aquí hi ha un horari fixe, és de 8 a 4. Hi ha dies que pots sortir una mica abans i acabes abans i dies una miqueta més tard, però generalment es respecta de 8 a 4. Pocs dies sortiràs abans i pocs dies sortiràs després. I els dimarts, que comencem a les 7 perquè hi ha la sessió de recis. Que dies comença abans perquè era complicat trobar un dia que tots els recis poguéssim estar als horaris de mitja és difícil perquè un està a urgència i està liat, un està a quiròfan i s'està allargant i a les 3 encara no s'ha acabat. Llavors vam consensuar una mica, mira, almenys un dia a la setmana fem de 7 a 8, ja sé que és aquesta horeta de més, però és la forma que puguem ser-hi tots. A nivell d'horari no sé si canviaran coses en un futur o no de cara al resident. A nivell d'adjunts sí que des de l'1 de gener fitxem per aquesta normativa europea que tothom ha de fitxar i això no havia passat mai i la veritat és que anem una targeteta i hem de fitxar cada dia. Vosaltres de moment no ho teniu que fer-ho, però bàsicament és el mateix horari, de 8 a 4 i ja està. Si tenim tendència a això que normalment els migdies, com que la part d'urgència és la que guarda i això és complicat, això sí que la tendència és que tothom els recis es troben al migdia a baixa urgències. Es va dinar junts, això també ho intentem molt, de dir, tot i que estiguis amb el teu equip, d'intentar fer pinya, som molt joves, intentem fer molta pinya i més amb els residents, i després, ostres, una mica el joc de concentració, no? En comptes de discar d'hospitals grans que es vol única pel seu compte, doncs aquí la idea és, escolta, al migdia, tothom quan acaba, el seu quiròfan o consultes externes tot, passa per urgències. Com esteu? No, ja hem de dinar, vale, doncs tiro. No, encara no hem anat, estem liats, doncs baixem. I baixant hi ha 4 persones de cop, pam, es neteja ràpid i vinga, ens anem als 6 a dinar tots junts. I això també es fa, llavors què fas? Clar, estàs mitja hora, 3 quarts dinant, quan acaba, tornem a baix. I quan ja està una mica endreçat, són les 4, ja marxem i es queda el de la guàrdia, això, no? Que no, a dir, no, tu t'espaviles i si avui és un mal dia, mala sort. Llavors això també fa que només es compleixin bastant horaris, això. Sí, s'agraeix, a més que et vinguin a ajudar a urgències, s'agraeix. Aquí tens un parking just aquí davant, que em sembla que són 100 euros al mes o 110, una cosa així. Però després els recis que venen a Barcelona, alguns o venen amb tren o si venen en cotxe, sí que caminant a 5 minuts ja parkings a 50 euros, 40-50 euros al mes o així. Sí, la gent, jo crec que la gent, els que venen amb cotxe fixe, molts lloguen places de pàrquing als voltants, que hi ha molta oferta de places i lloguen una plaça al mes. I si no, el que diu l'Agus, el pàrquing d'aquí, que és més car, o hi ha un aquí al passeig al costat, que val 5 euros al dia.
Però generalment jo crec que tots els que venen fixa lloguen una plaça. O lloguen una plaça o allà. Jo vinc amb tren, per exemple. Soc de Barcelona i vinc amb els ferrocarrils. Podria vindre amb cotxe, però és molt més còmode vindre amb tren si sou de Barcelona. No sé si algú és de Barcelona. Sí? Qui és de Barcelona? Vale. Pues, jo crec que els ferrocarrils és molt millor. Bueno, personalment, a mi em van bé. Depèn molt de la combinació que tinguis, d'on visquis. Si tens una combinació per això, per agafar un tren o ferrocarril, no és més fàcil, sinó... Molt bé. Doncs voleu que anem a fer una mica de tour, això també, si anem preguntant més coses sobre la marxa, això, sí? Entre què dubteu? Algú vol dir? Teniu molt clar trauma tots o...? Molt clar, trauma, hospitals, no sé, és el típic que sempre pregunteu, altres hospitals, no sé. No voleu preguntar res més? Entre què? Vale. Vale. Sí, aquí està clar. Això sí que t'ho diré, que aquí està clar, està claríssim. Sí que és veritat que hi ha hospitals que potser no et diuen un horari perquè compten quan s'acaba la teva activitat. Si un dia tens quiròfan i aquell quiròfan se t'allarga i acabes a les 4:30, te'n vas a les 4:30. Si estàs a consultes i acabes a les 2, potser marxes a les 2. O sigui, hi ha hospitals que funcionen així. Però aquí, pel que ha dit a l'Agus, que hi ha la tendència que independentment del que facis, si aquell dia tens quiròfan i acabes tard, doncs acabes i te'n vas. Però si tens, per exemple, consultes, que són dies que sol acabar més aviat, a les 2, 2 i pico, doncs tenim la tendència d'anar a ajudar a urgències, d'anar a veure els que estan allà i també per un tema no sé, d'això, d'anar a dinar junts i ajudar-nos una mica. Això sí que és una cosa que aquí és bastanta tradició. I per això l'horari és més així. Sí. També, tampoc penseu que som superestrictes, Vull dir que en aquest sentit també el fet de ser un grup petit i això que tots ens coneixem, que hi ha molt bon rotllo. Vull dir que si algun dia dius, hosti, que tinc que anar a fer no sé què, cap problema. Vull dir que en aquest sentit penseu que esteu una mica de més a més. Sí que és cert que us diu amb un plani, que sou supernecessaris, però intentem en el possible que estigueu de més a més i que si no passa res si podem fer la mateixa activitat. Això intentem. O hi ha dies, per exemple, les guàrdies sempre es lliuren. A no ser que tu diguis, ostres, que hi ha una fractura no sé què, em quedo i la l'opero jo. Doncs queda't i opera-la tu. Sí, exacte. O, per exemple, ja avui surt de guàrdia, com que això es quedarà, i un altre dia li diré, mira, Maria, tal dia no vinguis, que ja que em vas quedar dilluns, un altre dia no vinguis. Vull dir que intentem una mica així. Les guàrdies de l'estat també es lliuren. No sé que sé que si no pot ser dilluns, perquè clar, hi ha uns dilluns lliuren tots els dels dissabtes i tots els del diumenge, són molta gent. Normalment pot ser que lliuren els 6, però si no pot ser també, doncs mira, en compte de dilluns, si vol lliurar tal dia que són més gent i tal i que et toca anar aquí. Bueno, intentem una mica negociar-ho, pactar-ho i això, ¿vale? Però com això sí. Sí que alguna vegada hi ha quiròfans de tarda, sí, que és veritat. no sempre, per exemple, els dilluns que 15 dies es fan 2 pròtesis de tarda, que sí que un us queda un, però bueno, us aneu tornant entre tots i això es fa com a activitat extra a part, independentment del vol de matí. Hi ha coses així, però bueno. Si els repartim en recis, els quiròfans de tarda. Les guàrdies les posen les guàrdies adjunts i recis, cadascú s'organitza les seves. Abans dels recis les organitzen els R4, o sigui, començaré a organitzar jo les guàrdies ara. I generalment és el que diem, toca 4 o 5 guàrdies al mes. Doncs, clar, si són èpoques que toquen més, doncs toca més de tot, i èpoques que toquen menys de tot. Però ara actualment el que estem fent és més o menys 2 o 3 dies entre setmana, un divendres i un festiu. Més o menys toca ara, és més o menys així. Sí que sempre hi ha les èpoques complicades, no? Quan ve Nadal, vacances d'estiu, doncs et toca més perquè s'intenta respectar les vacances. Si tu tens, 2 setmanes seguides de vacances, doncs s'intenta respectar que, intentem que el fin d'abans i el fin després no tinguis guàrdia perquè puguis agafar totes les vacances, però abans això sí que quan les 2 setmanes que estiguis aquí doncs tindràs més guàrdies seguides. Doncs generalment és això, un festiu, un divendres i 3 entre setmana. Sí. O sigui, l'auxiliar R4 és com el que dirigeix una mica. Llavors, sí que les guàrdies van de grans a petits, però
sempre dintre d'aquests límits. O sigui, l'R... A veure, aquest sistema potser canvia, no? Però el que primer escolleix fins ara és de gran a petit, però ha de triar això, un festiu, un divendres, 3 entre setmana. No és que hi pugui escollir, no, jo tinc 5 guàrdies entre setmana i ja està. No, ha de posar-se un festiu, ha de posar-se un divendres i ha de posar-se els dies entre setmana. Però escolleix primer. Llavors, ell pot triar més dies. Si tu ets R1, pots triar entre els 10 huecos que et queda amb el teu QR, per exemple, i et divideixes entre aquests. Si ets R5, doncs tens tot el calendari lliure per veure què et vols posar. No, però sí que és equitatiu, ha de dir això, no? Tot i que el primer, el gran tria, el primer és equitatiu, si no ens encarreguem nosaltres. Sí, i a veure, que cada mes que ho fem entre nosaltres, que ens portem molt bé i que ningú vol que l'R1 faci 4 seguides o pringui tots els ponts, o sigui, la idea és coordinar-ho entre nosaltres, i si veus que està sent una mica poc equitatiu, doncs inclús ells a vegades diuen alguna cosa, si no entre nosaltres, o sigui, nosaltres no tenim ninguna intenció de putejar ningú. Però sí que ha d'haver, jo crec que ha d'haver un ordre, i dintre d'aquest ordre sí que hi ha uns privilegis. Això sí que és real, que no és igual, però sempre dintre els límits que no es tracta que ningú pateixi ni de maltractar els petits. Però... No, a més, després, inclús quan es posen, després hi ha 1000 canvis. Inclús el mateix mes estan posades. I escolta, la setmana que hem fet 3 canvis. Que jo faig els planins cada setmana. Ho pateix a la gust, això. I cada 2x3 és. Escolta, hem canviat, però no sé què, no sé quantes m'ha sortit. Vull dir que hi ha flexibilitat. Sí, i tot s'arregla entre nosaltres. O sigui, si tu et toca una guàrdia, no vol dir que aquella guàrdia sigui teva i ja està, mai més. O sigui, ja és això, hi ha 1000 canvis. Tu tens una i després, si no et va bé, doncs, entre nosaltres, tu me la fas, em cobreixes, te la canvio, et canvio un divendres per un altre. O sigui, és tot flexible. Però d'entrada sí que té que haver un ordre una mica. Sí. El MAU i el reforç. El RESI. Sí. El MAU mai puja quiròfan. La figura del MAU és una figura una mica estranya, perquè és una figura que ha existit una mica de forma històrica, perquè eren gent que o era traumatòleg que estava a Mesto, que abans no havia fet el MIR i això, però que se li va donar un títol a través d'un examen, però que no sabien operar, llavors sempre estan a urgències, o gent això que és metge de família o medicina de l'esport, o rehabilitadors que els encanta la trauma, però potser no van poder triar el MIR i acaben fent guàrdies de trauma, perquè són guàrdies que són còmodes, si tu compres una guàrdia de medicina o guàrdia de trauma no té res a veure, és molt més àgil, molt més dinàmica i tot. Llavors, miren i la fan, llavors però que tenen coneixements de trauma, llavors, clar, aquesta zona mai puja quiròfan. Sí que és una figura que té tendència a anar desapareixent, cada cop costa més aquesta figura perquè no hi és. Però ara tenim 2 o 3 metges de família que s'agraden, ara hi ha una noia que és traumatòloga que era de Mèxic però que no té tio convalidat i que potser també entra a aquesta roda. Van sortint gent que anem variant de maus i això, però anem trobant. Però sempre és trauma a l'adjunt i el RESI que pugen, sí, això segur. Intenta operar durant les guàrdies tot el que podem. Sí, intenta fer. No voleu saber res de les guàrdies? Sempre pregunten de les guàrdies. Són bones, són dolentes? Dormiu, no dormiu? No, hi ha feina. No direm el contrari. Però jo crec que tot arreu. Sí. Ara, comparat amb les mèdiques, són molt bones. Sí. Però això a tot arreu. O sigui, els de medicina no dormen res. Nosaltres, jo crec que les guàrdies, els de trauma sí que dormim. Quan diem que dormim, doncs, jo crec que de mitja 3 hores, 4 hores assegurades. Després de cop tens guàrdies que dorms 5, 6 i guàrdies que potser és horrorosa i dorms menys. Però en general crec que són guàrdies que, comparat amb el resto d'especialitats, generalment les mèdiques, els quirúrgics, sempre a les guàrdies estem millor que els mèdics, excepte els cirurgians generals, que operen per la nit i tenen coses rares. Però generalment dormim 3-4 hores, el RESI dormim. I sí que aquí són guàrdies amb molt de volum, això també és veritat, durant el dia hi ha molts pacients, també pel que deia l'Ivan, perquè les urgències, el que deia que es barreja tot tipus de pacients, llavors clar, veus molt més volum i pacients molt diferents. I després per la nit intenten ser bones. Es parteix entre 3. No, són guàrdies de trauma. Sí, són guàrdies de trauma, però sí que és veritat que nosaltres aquí ho veiem tot. Hi ha hospitals que tenen unes portes i que a nivells 4 i 5 els veuen les portes i que tu com a trauma només veus a partir de nivell 3. Aquí ho veiem tot. Tots els nivells ho veiem nosaltres. Per això també fa que tinguis
més volum. Sí, de politraumàtic. Sí, això vol dir que sí que hi ha hospitals que no tenen politrauma. Aquí sí que tenim ja un equip de politraumàtic. És perquè hi ha neurocirurgià de guàrdia, toràcic de guàrdia, han d'haver-hi una sèrie d'especialitats. Sí, l'únic que no hi ha és vascular, no? Que per això aquests es deriven. Sí. Bueno, a veure, l'equip de politrauma, un equip politraumàtic és un equip multidisciplinar, no? Llavors, quan hi ha un pacient que és politraumàtic, que ho activa o el SEM o l'anestesista. Aquí l'encarregat és l'anestesista, que és com el que dirigeix. I quan hi ha un politraumàtic sempre va l'anestesista, cirurgia i trauma. I si és algo especial, jo que sé, infantil, doncs també ve el pediatre. Si a vegades no està anestèsia, ve la UCI. Jo que sé, si és un TC i hi ha neurocirurgià, doncs també ve el neurocirurgià. Però vol dir que és un equip, però és el que està de guàrdia de cada, el que està de guàrdia anestèsia, el que està de guàrdia ciru, el que està de guàrdia de trauma. Sí. Sí que hi ha aquí. El que no hi ha és cirurgià vascular de guàrdia. Exacte. El cirurgià general és el que assumeix la patologia vascular durant la guàrdia. Si ja tens un politraumàtic i li has de fer una embolització o alguna cosa, s'envia al taulí. Sí que és veritat que el politrauma que acaba venint aquí a la Mútua, tot i que pot venir de tot, per la zona i tot, no és el mateix politrauma que acaba al taulí o al Vall d'Hebron o altres. Però bueno, en principi sí. Doncs, si voleu, anem-hi i si surten més dubtes o coses anem xerrant pel camí i això.